Bon dia a tothom, moltes gràcies per ser aquí un dia més. La veritat és que aquest canal va molt millor del que m'esperava i ja tenim publicitat. Aquest vídeo està patrocinat per La Bíblia per a joves, de l'editorial EDB. Us el recomano molt de debò. Si no en sabeu la història, atenció perquè ve un spoiler. El protagonista mor, però no passa res perquè després torna a viure, després torna a morir, però això és igual. Hi ha passatges realment interessants. Hi ha un moment en què es parla del prepuci del protagonista d'aquesta obra, conegut com el Sant Prepuci. És una mica com lo dels Urricreus de Voldemort, amb la diferència que, clar, la creadora de Voldemort és una TERF i, en canvi, Déu, com podeu llegir aquí, mira, Isaac U3U2, i llavors vaig descobrir que tenia penis, no passa res, perquè el sexe no determina el gènere. Que bé que ja hem pogut riure una mica amb aquesta introducció, perquè ara us porto un tema molt seriós, com són les presentacions orals acadèmiques. Moltes vegades hem hagut de fer treballs que acabem penjant-ne vídeos a YouTube, no?, perquè els nostres professors ho vegin. Hola, somos el grupo de la molécula de agua y el oxígeno y somos Marta Puig de Llíbol y yo soy la Carme Puig de Falc. Entonces ahora vamos a hacer la presentación. I els posem en ocult, li enviem l'enllaç i així ningú més no pot recuperar aquests vídeos. Però què passa quan tu penges un vídeo titulat Exposició oral català a YouTube? Doncs que qualsevol persona que busqui Exposició oral català a YouTube ho pot trobar. I he fet això, començarem però per Spanish Project Videos, perquè com que n'hi ha tants, n'hi ha alguns que han de ser esmentats, i és per això que ens centrarem en aquest primer Spanish Project Video titulat, atenció, Los Quehaceres, val? Això són uns americans que han decidit fer aquest vídeo, són l'Emma, Esteban, Juan i Marisa. Ja és fantàstic. El sol me ha despertat una persona que estava dormint al mig del carrer. Nosotros tenemos mucho que hacer y son las 4:30 también. Nosotros tenemos mucho que hacer i, com volem dir, té moltes coses a veure el que et dic aquí i aquí, i són les 4:30 també. És important dir que aquest tio parla millor el castellà que jo i no me n'amago. Ay, Esteban, tu pelo es muy largo. Sí, ¿cómo estás, mi amigo? Aquesta gent són uns genis perquè han fet un vídeo a YouTube, simplement, val? I ens estan venent com que era el seu projecte de final d'assignatura o alguna cosa així, de castellà. I no, aquests el que estan és fent un vídeo que té gairebé 1 milió de visites i llavors diu, tu pelo es muy largo. Sí, bona observació, company. ¿Cómo estás, amigo? Yo quiero un corte de pelo porque mi pelo es muy largo. Sí, vamos a mi peluquería. Sí, vamos. Ai, no ens explicarà què ha passat. En Juan, que li direm així, el perruquer, acaba de desaparèixer, val? L'ha abduït un alienígena i el vídeo segueix a la perruqueria ell pentinant-se. Es muy bonito pelo. Sí, por supuesto. M'agrada molt com ha trencat el personatge. Mira, cada cop es posa a riure. Com decideix, vale, lo de l'abducció de l'alien no passa res, lo de dormir per terra pel carrer no passa res, però això ja de passar-te la màquina per un cabell fet amb un jersei és trencar, és passar una línia vermella que no estic disposat a aguantar. En fi, crec que ja ho heu entès, és una obra mestra, un referent audiovisual que hauríem de tenir sempre que creem contingut pels projectes escolars, val? Sigui català, castellà, anglès, alemany o el que sigui, l'hauríem de fer en castellà. Ja hi ha moltes classes de català que es fan en castellà, doncs com a mínim que imitin aquest vídeo. Dit això, passarem al que és la cosa nostra, lo de la terra, el que ens queda més a prop, com seria aquesta exposició oral català, i dura només 1 minut i 4 segons, per tant, estigueu, sisplau, atents, perquè això serà curt i intens. La persona que he escollit per fer aquest vídeo és la meva millor amiga, Andrea Mateu. És una de les persones a la que més admiro, ja que sempre és sincera i et diu la veritat, encara que et faci mal. Sempre és ella mateixa
és a dir, que no li importa el que pensi la gent. La meva persona preferida és la meva millor amiga, l'Andrea Mateu, perquè, bueno, quan era petita em va dir que no arribaria a res a la vida, que era una filla de puta i que s'havia follat el meu pare i a la meva mare per no ser heteronormativa, però li agraeixo molt perquè com a mínim és sincera i no li importa el que pensin els altres. És molt bona amiga, ja que sempre que pot t'ajuda i t'aconsella qualsevol cosa o problema que tinguis i que mai et jutjarà pel que facis o hagis fet. Això és molt important, no ser sectari, no jutjar el que hagin fet els altres abans, val? Sobretot, ei, si teniu alguna persona poc tolerant, aneu a fer unes canyes, passeu-vos-ho bé i divertiu-vos, val? No és molt afectuosa, però... No és molt afectuosa, com cada cop se'n recorda del cop de puny que li va fotre després d'anar al llit amb els seus pares, saps? Però com a mínim li va ensenyar de què anava la vida, que ja va d'això, els amics hi són per això. Les persones que menys ho són les que més t'aprecien, que més afecte tenen. Sí, això és veritat. Les persones que menys afectuoses són amb tu són les que més t'aprecien. I ja m'agradaria a mi tenir un vídeo que parlés de mi com el seu millor amic, una persona que em tracta molt bé, que no és afectuós, però no sé què. Acabarem aquest vídeo, però, ficant-me en mi mateix, que és el meu esport preferit, especialment perquè si et fa vergonya el teu jo del passat, vol dir que estàs evolucionant. No vol dir que estiguis evolucionant cap a bé, però com a mínim has canviat i aquest sóc jo abans fent un treball d'anglès pel crèdit de síntesi de tercer o quart d'ESO amb una samarreta de botonets. The weather of your city or the weather of Barcelona, which do you prefer? Periodisme de carrer des del 2010, Bru Esteve, Plaça Catalunya... And food? Amb el dit davant de la càmera. Oh, sí, sisplau. Then, what do you think about the people here in Barcelona? Is it nice? Is it kind to you? And what do you think about the people in Barcelona? Do you know, is it nice? Is it kind to you? Imbècil. And security? You don't have problem. La meitat del vídeo és jo amb el cap tallat, val? La Maria Antonieta de YouTube una vegada més al meu canal. Us el recomano de debò. Si algun dia faig públics els meus 105 vídeos que tinc en privat, ens ho passarem tots molt bé, xalarem molt i el canal Malaia farà... Per tant, recomano molt i molt de debò aquests vídeos de treballs per l'escola, projectes finals, crèdits de síntesi, tot això que hi ha penjat a YouTube. Gaudiu també mirant aquests 4 vídeos que sortiran ara en pantalla. Moltes gràcies per ser-hi un dia més, que vagi bé, adeu.